cagamos, ¿no? Thank you.
Anem a començar la Setmana Santa. La comencem sempre en el pregó. El pregó és aquell que anuncia el que va vindre. I s'invita a que vagin, que participin en allò que s'anuncia. Doncs bé, avui tenim el nostre pregoner. Sabeu, el costum aquí al nostre poble és que un any sigui un seglar, una persona que no sigui religiosa, i l'altre any un capellà, un bisbe, algú que sigui una persona consagrada. Si no recordo mal, des que estic aquí, me sembla que és el bisbe que fa 5 que ha vingut a fer el pregó. El cardenal Martí de Sistac, el cardenal Ricard Maria Carles, cardenal Martínez Sistac, don Javier Salinas, Román Casanova, el nostre bisbe d'aquí, don Enrique, i enguany un altre bisbe. A nosaltres, els que el coneixem de quan era menut, mos fa una mica dir-li senyor bisbe. És Javier, el de la Fatarella. Vull dir que és molt proper a nosaltres el pregoner d'enguany. Va néixer a la Fatarella fa 48 anys. Va estar al seminari. Després d'ordenar-lo, doncs ja va ocupar càrrecs en diverses parròquies del nostre bisbat.
crec primer per Tortosa, després va estar al Canà, 5 o 6 anys de vicari, per tant, coneix Vinaròs, de molt prop. Després va estar uns anys penjat per la meva terra, per Forcall, Cintornes, Castellfort, Portell. Després va tornar a baixar cap a Tortosa, està allà als Dolors, i va estar allà de rector del seminari. I després del seminari, doncs, el van fer també pare espiritual del seminari interdiocesà que hi ha a Barcelona, on hi ha seminaristes de molts bisbats. Entre ells també hi ha del nostre. Tenim dos, un d'aquí de Vinaròs, el de Benicarló, amb dos seminaristes que estan a este seminari. Després el van fer rector també d'este seminari interdiocesà i després pues, li va ocórrer al papa fer l'obisbe. I mos alegrem. Mos alegrem que sigui bisbe, però crec que això, per lo que el conec, pues, no l'ha apartat de nosaltres. No pot vindre tant per ací, que li agradaria més vindre per la feina que té, però està a prop de nosaltres. I on vaig pensar, després de la pandèmia, ell fa poc, encara que és bisbe, doncs no estaria mal si Javier pot vindre, que vingui a fer-nos el pregó de Setmana Santa. I aquí el tenim. Doncs ara ens farà este pregó i segur que ens animarà a viure en tota la intensitat esta Setmana Santa, que enguany apareix que sigui una mica més normal. Després de 2 anys de no poder-la fer en normalitat, enguany ja, gràcies a Déu, pareix que la puguem celebrar. Però ojalà les seues paraules ens animen a celebrar-ho i a viure esta Setmana Santa 2022. Estimat mossèn Emilio, rector de la parròquia Església Arxiprestal d'aquí de Vinaròs, mossèn Cristóbal, també una salutació cordial a mossèn Florencio, a mossèn Maxi. També saludo el senyor alcalde, la Corporació Municipal, també el senyor president de la Federació de Cofradies de Setmana Santa d'aquí de Vinaròs. Us he de confessar que m'inunde la emoció, sincerament us ho dic, de poder estar amb vosaltres i donar-vos aquest any el pregó de la Setmana Santa. Gràcies de tot cor per este regal que m'heu fet. Estem un any més a les portes de l'entrada de la Setmana Santa. Amb el pregó, com ara m'ho recordava el senyor rector, donem inici a tots aquells actes que compliran de vida, de devoció i de fe els nostres temples i també els carrers de la nostra ciutat. Sóc conscient del que suposa pels vinarossencs i vinarossenques el viure els actes de la Setmana Santa. No us puc, reitero, amagar la meva il·lusió i satisfacció per poder estar amb vosaltres avui, fent el pregó i poder veure i aprendre de vosaltres. Us admiro per la vostra fe, la vostra devoció, el vostre esperit de valorar i conservar tan belles tradicions. Moltes d'aquestes tradicions les heu portat d'altres parts del nostre país. I aquí, a la nostra ciutat de Vinaròs, heu vist com al llarg dels anys han anat arrelant aquestes tradicions i estan donant molt i molt de fruit. Avui em toca a mi anunciar-vos que un any més podem reviure els misteris de la passió, mort i resurrecció de Nostre Senyor Jesucrist. Ho podrem viure junt amb tots aquells que ens visitaran tot contemplant les solemnes processons, la música, els penitents amb les seues vestes, els ciris, la devoció, l'esperit de penitència i gratitud acompanyaran la bellesa dels passos en els que contemplem el dolor i el sofriment del Senyor, també acompanyant, com avui ho fem, la Verge Dolorosa. Quan contemplem les processons amb els diferents passos, som conscients que estem obrint el cor, esteu obrint el vostre cor i ens mostreu quan viva és la vostra fe en el Senyor. Però permeteu-me, voldria fer-vos una pregunta. Per què vosaltres seguiu mirant el Crist quan els vents que viuen avui al nostre món bufen en contra de la fe en Jesucrist i de la seva Església? Per què seguiu el que segueixen crucificant?
perquè sigueu mirant i confiant en aquell que han traspassat i mort. Sé la vostra resposta i us la dic. El seguiu, el Senyor, perquè voleu ser fidels a aquell que ha donat la seva vida per vosaltres. I que ens quedi molt clar, és que si el Crist continua creant un cert recel d'increença en el cor d'alguns, és també un signe de que ell, el Senyor, és viu i que està ressuscitat enmig nostre. Vull també, al començar aquest pregó, tenir un record per la gent que també avui està sofrint el dolor de la creu, ja sigui a causa de la pandèmia, potser moltes famílies nostres han quedat afectades o hi estan en hores d'ara, o també per la gent que està sofrint a causa de les guerres. Este any ens hem d'oferir i ser els cirineus de tantes famílies, per exemple, ucraïneses, que estan vivint el dolorós drama de la guerra. Una bona samaritana de les nostres terres, una senyora d'edat avançada, ha acollit aquests dies a casa seva a una mare i a dos fills d'Ucraïna. Aquesta senyora em deia tot el que s'estava desvivint i amb quina il·lusió ho feia per ajudar aquesta família que ha hagut de deixar la seva terra i la resta de la seva família a causa de la guerra. Aquesta senyora compartia el seu testimoni amb un jove que la va anar a visitar. En la conversa, ella li va preguntar al jove per què havia deixat de participar de la vida de l'Església, quan de fet, durant els anys de la seva infància i adolescència, havia estat tan implicat en la parròquia. La resposta del jove va ser molt directa, clara i inapel·lable. El jove li va afirmar amb convicció i rotunditat: «Senyora, això de l'Església s'ha acabat». Estimats, si vosaltres aquests dies de Setmana Santa ens obriu el cor, és per manifestar la vostra fe i les vostres tradicions. Jo també, en el meu pregó, us voldria obrir el meu cor i m'agradaria compartir el que hi trobo en el cor de Déu, en el cor del crucificat i del ressuscitat, en el cor de l'Església. El que rebo de Déu, del Senyor, de l'Església, i està en el meu cor, avui us ho vull compartir. Voldria fer 10 moments de la passió del Senyor i també de la fe en Déu, diríem 10 moments, i en cada moment, diríem en cada estació, un testimoni. Durarà una mica, però paciència. Primer pas, l'amor de Déu. L'amor de Déu és l'inici de tot. L'inici de tot. I el que dona sentit a totes les coses. Només podem comprendre el sofriment i l'entrega del Fill de Déu si ens posem a contemplar el que hi ha en el cor del Pare Etern. Que boniques les paraules de l'Evangeli de Sant Joan, que Jesús deia a Nicodem: «Déu estima tant el món que ha donat el seu Fill únic, perquè no es perdi ningú dels que creuen en ell, sinó que tinguin vida eterna». Per tant, Déu ve a auxiliar els seus fills. No es desentén de nosaltres, ve a salvar-nos, ve a salvar-te, perquè t'estime en un amor etern. És per això que necessitem d'ell. Sense ell, tot és limitat. Sense ell, poc podem. Sense Déu, hi ha buidor. El primer testimoni us explico. En una confirmació fa pocs dies a Sant Adrià del Besòs, a Barcelona, vaig visitar els que es confirmaven uns dies abans d'administrar-los el sacrament de la confirmació. Els vaig preguntar per què es volien confirmar. Una d'elles, una noia de 28 anys, la Melanie, em deia que ho tenia tot. Tenia la seva parella, era mestra, ho tenia tot, no li faltava res, però sentia un buidor en el seu interior i veia que només Déu podia satisfer el desig de plenitud que hi havia en el seu cor. La confirmació va ser realment una gran festa per tots els joves i també per a ella. Amb quina joia van viure tots els joves el poder rebre el sacrament de la confirmació, el do de l'Esperit Sant. A la Melanie li va tocar donar l'acció de gràcies al final de la missa. Se la veia tan feliç. Al final del seu discurs va llegir la lletra d'una cançó que diu així, és d'un grup que es diu Hakuna. El títol de la cançó és «Pasión de Dios». ¿Por qué tengo miedo de mí mismo? ¿Por qué no disfruto hoy de cada minuto? ¿Por qué quería ser de un modo distinto?
porque vivo siempre lo que haré. Tanta cosa para motivarme. Basta ya de maltratarme. Dime, Padre Dios, ¿por qué no me quiero? Solo tu aprecio mata mi desprecio. Hazme oír lo que te gusto, que vea que me miras con pasión, que nadie quieres tanto como a mí. Soy pasión de Dios. Me dicen que huya de mi debilidad. Tú me dices que permanezca en ella. Me valoran por éxitos y perfección. Tú disfrutas conmigo tal y como soy. Débil, enfermo y en pecado, impuro, impotente y quebradizo. Solo así descubro cómo me amas. Solo así descubro cómo me quieres. Y en este momento se va a posar a plorar y va a seguir bien la cançó. Hazme oír lo que te gusto. Que vea que me miras con pasión. Que te recreas en mi belleza. Que soy la niña de tus ojos. Que a nadie quieres tanto como a mí. Eres mi padre y enloqueces. Que nadie quieres tanto como a mí. Soy pasión de Dios. La segunda estación sería: trobar a Crist és trobar l'amor. És admirable recordar, estimats, el moment en què els pescadors de Galilea, els primers deixebles, es van trobar en el Crist. Recordeu com ho narra l'Evangeli de Sant Joan. Un dels dos deixebles, que havien sentit el que deia Joan Baptista i havien seguit Jesús, era Andreu, el germà de Simó Pere. Andreu anà primer a trobar el seu germà Simó i li digué: «Hem trobat el Messies», que vol dir l'ungit, i el va portar on era Jesús. Jesús, fixant en ell la mirada, en Pere li digué: «Tu ets Simó, fill de Joan, tu et diràs Cefes, que vol dir pedra». Molts de nosaltres també hem trobat el Crist gràcies al testimoni dels nostres familiars i també de la nostra comunitat de fe. Però avui dia, davant el possible escepticisme, davant el fet de poder arribar a tenir fe, us vull afirmar un fet que està sent molt viu en el nostre món occidental. Vivim en Europa, per exemple, una gran descristianització. És veritat, però també hi ha un fet que és notable i cada vegada va creixent. Són molts els joves i els adults que s'apropen a rebre el baptisme, que volen ser seguidors de Jesucrist. El testimoni és un jove de Síria que es diu Anas. Us explico. El jove Anas va arribar fa pocs anys a Barcelona per estudiar arquitectura. Només arribar ja va fer una bona colla d'amics. Es va integrar en la nostra cultura i no només això, sinó que es va interessar per la fe cristiana. El motiu va ser que els seus millors amics que ell havia fet a la universitat eren cristians. Un bon dia els va dir Anas als seus amics que ell volia rebre el baptisme. Quan li van preguntar el motiu de la seva decisió, ell va dir amb ple convenciment: «He vist en vosaltres com us estimeu i jo vull ser com vosaltres, vull ser seguidor també del vostre mestre, del vostre senyor». Al principi d'aquesta quaresma vaig poder saludar i conèixer a Anas. Tenia ganes, sincerament, de conèixer-lo. Avui en dia ja és arquitecte. Treballa amb el seu amic d'estudi i de fe. Este amic li farà de padrí aquesta setmana que ve en el bateig que rebrà Anas a la catedral de Barcelona en la vigília de Pasqua. Tercera estació. El qui és l'amor de Déu Pare fet home encarnat, Jesucrist, és sentenciat a mort. Quant de dolor en el cor de Jesús quan a l'hora de les oliveres ja veia el que li estava a punt d'arribar. No només li arribava la mort, sinó que li arribava el despreci i l'abandó dels seus. Sant Mateu ens ho conta. Se n'anà per segona vegada i va pregar dient: «Pare meu, si aquesta copa no pot passar lluny sense que jo la begui, que es faci la vostra voluntat». Després tornà de cara als deixebles i els trobà dormint. És que els ulls els pesaven. Els deixebles els deixà, perdó, i se'n torna a pregar per tercera vegada dient les mateixes paraules. Llavors va cap als deixebles i els digué: «Dormiu ara i reposeu. S'acosta l'hora i el fill de l'home serà entregat en mans dels pecadors. Aixequeu-vos, anem. El qui em traeix ja és aquí». Testimoni.
El titulo, El secret és l'amor. Fa pocs dies visitava a Barcelona un sacerdot de Bilbao que està avui en dia a Perú. Es diu el padre Ignacio Doñoro. És un sacerdot que està a l'Amazònia del Perú i ha fundat l'Hogar Nazaret. Potser alguns el coneixeu. Allí, en aquest Hogar Nazaret, acull a nens i nenes abandonats per les seves famílies. Va ser impressionant el testimoni que ens va deixar. Ens va explicar com les vides dels petits són molt provades, però gràcies a l'amor i al Senyor, aquests jovenets fan un canvi increïble en la seva vida. S'arriben a veure, ens explicava, tants miracles, xiquets i xiquetes malalts que amb la força de l'amor reverteixen en la seva salut tan delicada, la providència d'aliments i també altres necessitats. Es constata que allí es viuen miracles, necessitats que es veuen realment solucionades, diríem. Però el gran miracle que es viu allí és el perdó. Es va explicar el cas de Wilfredo, a qui la seva mare, alcoholitzada, el va vendre per una caixa de cerveses. Quan es va assabentar el padre Ignacio, va anar corrents a rescatar a Wilfredo. A la seva nova casa, aquest infant i a la nova família, el jove va recuperar la seva dignitat. Un miracle, però no s'acaba aquí. El Wilfredo, una nit, va somiar en una dona molt maca, una dona bellíssima, plena d'alegria i de tendresa. Li va contar quan es va despertar el padre Ignacio que aquell somni li havia fet pensar en la seva mare i va demanar de poder anar a visitar enmig de l'Amazònia la seva mare. Així ho van fer. Es va dirigir amb el padre Ignacio al mig de la selva i va anar a casa de la seva mare. El jove, en veure-la, li va fer una gran abraçada. La va omplir de petons i li va dir lo molt que l'estimava. La vida de la seva mare va canviar. Tant és així que la seva mare va anar a viure amb el seu fill a Hogar Nazaret. Deia el padre Ignacio, els nens, els xiquets i xiquetes ens ensenyen a perdonar. I realment, ens deia, l'amor ho pot tot. Us confesso, com a pastors veiem tantes vegades tants cors trencats i tantes relacions trencades que els humans potser haguem pogut evitar, que veiem també com molts cors han estat, per aquestes ruptures, sentenciats a mort. I quina llàstima, en una simple abraçada, plena d'amor, que neix del cor i que ve de Déu, moltes vides, molts cors, es podrien restaurar. Només cal que creguem en la força de l'amor, en la força del perdó. Quarta estació. Les dones ploren al veure el qui tant estimen. Ploren perquè el veuen carregat amb el pes de la creu. Vull fer memòria de tots vosaltres, penitents i penitents, homes i dones, que en les processons de la Setmana Santa voleu unir-vos al dolor del Senyor i voleu oferir el vostre sacrifici per reparar els propis pecats i també els pecats del món. Units als sofriments del Crist, tingueu per cert que participeu també dels seus consols. Diu l'Evangeli de Sant Lluc, el seguia una gran gentada del poble i també moltes dones endolades que el planyien. Jesús es girà cap a elles i els digué, dones de Jerusalem, no ploreu per mi, ploreu per vosaltres i pels vostres fills, perquè si hi ha un arbre verd fan això, què serà de l'arbre sec? Testimoni. El passat 12 de febrer, traspassava el meu germà, el bisbe Toni Badell, en l'edat de 49 anys, després de sofrir un agressiu i ràpid fulminant tumor del pàncreas. El testimoni que ens ha deixat de la seva vida episcopal i també sacerdotal ha estat impressionant, us ho confesso. Senzillament ha arribat al cor d'una multitud de persones. Això només és possible quan un es deixa estimar i treballar per Déu. El dia del seu enterrament, tant a Barcelona com a Mallorca, va ser impressionant. Ell era mallorquí. Quan sortíem ja amb el fèretre de la catedral de Mallorca, era impressionant veure com centenars de persones ploraven pel seu traspàs. Em va quedar gravada la imatge d'unes dones que al passillo de l'església de la catedral
agenollades, ploraven pel bisbe Toni. No només ploraven per la tristesa del seu traspàs, també ploraven per la gratitud i, sobretot, per l'esperança que tenien de la vida eterna. El mateix bisbe Toni, en l'enterrament del seu pare, 8 mesos abans de morir ell, ens deia: el Senyor no ens estalviarà cap llàgrima, però ens les eixugarà totes. Els cristians hem de plorar amb els que ploren, amb la certesa de que serem consolats i beneïts per la bondat del Senyor. Cinquena estació. El Cirineu ajuda Jesús a portar la creu. La imatge del Cirineu ens ha robat a tots el cor. Ajudat al Senyor, el Cirineu. I en aquest personatge us invito a que cadascú penseu en els vostres cirineus, en tots aquells que us han ajudat a portar alguna creu en la vostra vida. Recordem com ens diu Sant Lluc: quan s'enduien a Jesús, agafaren a un tal Simó de Cirene, que venia del camp, i li carregaren la creu perquè la portés darrere de Jesús. El testimoni és d'un jove de 17 anys, Àlex Peiró. Fa pocs dies, a la Universitat Abat Oliva, vaig confirmar a 35 joves. Va ser una celebració impressionant. Mai havia vist a uns joves tan conscients i tan emocionats davant el do que rebien, el do de l'Esperit Sant. Eren joves de segon de batxillerat. Un d'ells, l'Àlex, que ja s'havia confirmat l'any anterior, aquest any també es trobava participant de la celebració. Va fer de padrí d'un, de dos, fins a arribar a 5 companys seus. En un primer moment, quan el veia que feia de padrí i repetia, li feia broma al veure que portava diversos fillols. Però davant de la intensitat que veia com ell vivia la confirmació dels seus companys i veient com els abraçava només ser confirmats, li vaig preguntar al mossèn que m'acompanyava, que estava al meu costat, qui era aquell jove. I em va dir: és Àlex Peiró. És un crac. És a dir, venia a dir el mossèn, és un jove apòstol, és un jove enamorat del Senyor i només sap estimar i ajudar a tots aquells que es troben al camí. Sé, he parlat amb ell aquests dies, sé que els ajuden tot, però sobretot els anima a que puguen conèixer i estimar el Senyor. 6a estació. Estem invitats també a portar el pes de la nostra creu. No només ser cirineu, sinó cadascú hem de portar el pes de la nostra creu. Pot semblar sorprenent, però el Senyor ho diu molt clar: si algú el vol seguir, la condició que li posa als seus deixebles és prendre la pròpia creu. Potser aquesta invitació fa que algú es repensi i no vulgui seguir el Senyor. I la veritat és que n'hi ha molts d'aquests. Ho diu Jesús als deixebles: si algú vol venir amb mi, que es negui a ell mateix, que prengui la seva creu i que em segueixi. Qui vulgui salvar la seva vida, la perdrà, però el que la perdi per mi, la retrobarà. El testimoni és personal. Us he dit que us volia obrir el cor. Ho estic fent. Us comparteixo moments actuals que ens fan veure com Déu és viu, com l'Església és viva. Us vull compartir el que va passar a partir del 2 d'octubre del 2020. A la meva mare li van detectar un tumor cerebral. Just aquell mateix dia, de bon matí, estava al seminari de Barcelona, vaig anar cap a casa. Quan li van detectar el tumor, abans de marxar cap a l'hospital, estant la família reunida amb el meu germà i el meu pare, vaig comunicar-los també, veient la situació de la salut de la mare, el que el Sant Pare m'havia demanat de ser bisbe auxiliar de Barcelona. Us he de confessar que en aquell moment, unir la malaltia de la mare i el nomenament com a bisbe, en aquell moment no em sortien les paraules. Però també és veritat que personalment i a la família en cap moment ens va faltar la força que ve del Senyor per tirar endavant. El dia següent, ja a l'hospital, la meva mare, a l'arribar a l'hospital, em va demanar que li administrés la Santa Unció. Estant al costat d'ella, després de parlar una mica, li vaig dir: dic, mare, el nostre Senyor ens estima moltíssim els dos. A tu t'ha donat la creu de la malaltia,
A mi m'ha donat la creu de ser bisbe. La seva resposta va ser directa. Sense dubte li va sortir del cor i em va dir: la teua creu serà més dura, ja que has d'ajudar a molts a arribar al cel. Us asseguro que per a mi aquesta frase ha quedat gravada, és el testament de la meva mare, que ha gravat per sempre en el meu cor. Són una herència que sempre portaré en mi. Servir a la missió que el Senyor m'ha encomanat amb tot el cor i amb tota l'ànima, agafant la creu. Setena estació, i acabem, són 10. L'amor mor en creu. Aquests dies els nostres ulls quedaran molts moments contemplant el Senyor. Mort en creu. Diu l'Evangeli de Sant Joan: després d'això Jesús, sabent que ja tot s'havia complert, perquè s'acabés de complir l'escriptura, va dir: tinc set. Hi havia allà un jarro ple de vinagre. Van fixar al capdamunt d'una tija d'hisop una esponja xopa amb vinagre i li van acostar els llavis. Quan Jesús hagué pres el vinagre, va dir: tot s'ha complert. Llavors inclinà el cap i va lliurar l'esperit. Testimonis d'una jove que es diu Claire Crockett, d'Irlanda, que en la seva adolescència estava envoltada de molta fama. El seu cap i el seu cor estaven pendents de triomfar en la vida. Ho deia: triomfaré en la vida. Claire, aquesta jove, una amiga seva, li va invitar a vindre a viure la Setmana Santa aquí a Espanya. Ella, la Claire, se va emocionar perquè va dir: i tant que vinc, la meva amiga a Espanya. Li va vindre ràpid al cap Eivissa, Eivissa, festa. Però no. La invitació de la seva amiga va ser per a viure una Setmana Santa religiosa, en una convivència cristiana. Ella, a pesar d'això, li trencava una mica els plans, va acceptar l'anar-hi. Però la veritat, no va estar gens connectada en tot el que es vivia religiosament en aquella trobada. Però va haver un fet que li va fer donar un gir, li va provocar un gir de 180 graus. El Divendres Sant, en el moment en què als oficis de la mort del Senyor fem l'adoració de la creu, ella es va posar a la filera, com feien tots. Quan es va trobar davant del Senyor crucificat, va sentir en el seu cor l'amor immens del Senyor, que donava la vida per ella. Del seu cor li van sortir aquestes paraules: ell ha mort per mi, ell m'estima. Per què ningú no m'ho havia dit abans, això? Claire havia comprès quan l'estimava el Senyor i quan havia fet ell per ella, i va comprendre que l'amor només amb amor es paga, i que l'amor que el Senyor li demanava suposava lliurar-ho tot. Quan va compartir l'experiència que havia tingut i quan els deia que es volia fer monja, en aquell mateix moment ningú se la creia. Però de fet, al cap d'un any ja va ingressar al convent, es va fer monja, i el seu testimoni ha impressionat i continua impressionant a molts joves i adults. Aquesta jove, la germana Claire Crockett, el 16 d'abril del 2016, fa poc, fa 6 anys, estant de missionera a l'Equador, a causa d'un terratrèmol, va morir. La seva frase, que resumeix la seva vida, és aquesta: o tot o res. Vuitena estació. La Mare Dolorosa és la mare de l'amor més gran. Estic convençut que en el cor de tots els penitents i dels qui assistim als actes de la Setmana Santa hi ha un amor especial per la Mare de Déu. Ella és la Mare del Salvador, la nostra Mare. Quan estava en la creu, el Senyor, ho recordem, com deia a Joan: aquí tens la teua Mare. Un divendres per la nit, anant pels carrers de Barcelona, a les 10 de la nit, vaig anar un moment a distreure'm i a resant el rosari, i prop de la plaça Catalunya vaig trobar a un senyor, a Pietro Paolo. Estava agitat al carrer, a punt de dormir, amb el rosari a les mans. El senyor Pietro Paolo em va explicar que és de Sardenya. Em va dir que era un peregrí, que portava 4 anys fent camí pel món i que cada dia
no s'oblidava de la seva família, els trucava, i que això era l'octubre, que aviat volia tornar-los a visitar al Nadal, però que pensava retornar a pelegrinar per Espanya i també vindre a Barcelona. Però em va explicar la seva vida i em va dir que ell no creia. Pietro Paolo era, em deia ell, anarquista, era ateu i que no creia per a res en Déu. Fins que un dia al vespre, va fer una foguera petita i en el foc se va posar a imaginar a Jesús crucificat. Però als peus de Jesús crucificat va veure a la Mare Dolorosa. Veure la fermesa de la Mare de Déu, veure la seva fe, li va fer despertar la fe en Jesucrist. La fe de Maria li va portar a creure en Déu. Ell em digué que aquesta vivència de contemplar la fe de Maria li va fer creure. Va dir que cada matí i cada nit resava el rosari a la Mare de Déu i que també es feia una pregunta i deia: qui té a la Mare de Déu per mare té l'alegria sempre en ell. I això m'ho deia content. Tampoc no comprenia com qui creu en Maria pugui tindre la tristesa en el seu cor. Aquest home, el Pietro Paolo i bon cristià, que en tot moment va tenir l'alegria en el seu rostre, m'ha ensenyat un dia més les meravelles que Déu fa en la nostra vida. I en aquest cas, també ho ha fet per mitjà de la Mare de Déu. Vaig acabant. La resurrecció, novena estació. Us pregunto, la mort és el final? És possible la resurrecció? Hi ha vida després de la mort? Creiem en la vida eterna? No ens escandalitza, de vegades fins i tot creients que tinguin molts dubtes i que ho neguen. Aquestes preguntes em donen la impressió que moltes vegades també ens evitem el formular-les, quan de fet són les que donen sentit a la nostra vida. Els cristians portem 21 segles celebrant la resurrecció de Jesús com l'esdeveniment primordial de la nostra fe. Si creiem en Jesús, és perquè ha ressuscitat. Sant Pau ens diria que si el creure en Jesús no ens porta a creure en la resurrecció, la nostra fe donaria llàstima. Perquè la resurrecció dels morts no és una idea, no és un aspecte o concepte filosòfic, ni una expectativa. Pau la descrivia com una realitat, com ho és la mateixa resurrecció de Jesús. El senyor cardenal l'altre dia ens explicava una història molt bonica per a poder comprendre la resurrecció de Jesús. És així la història, m'hi va impressionar, us la conto. Dos nadons es troben en l'úter matern, confinats a les parets del sí de la seva mare, i mantenen una conversa. Per entendre'ns, aquests bessons els anomenem a un ego i a l'altre esperit. Esperit diu a ego: sé que això resultarà difícil d'acceptar, però jo crec de veritat que hi ha vida després del naixement. Ego respon: no sigui ridícul. Mira al teu voltant. Això és l'únic que hi ha. Per què has d'estar sempre pensant que hi ha alguna cosa més a part d'aquesta realitat? Accepta el teu destí a la vida. Oblida't de totes aquestes ximpleries de vida després del naixement. Esperit calla durant una estona, però la veu interior no li permet romandre en silenci durant més temps. I li diu: ego, no t'enfadis, però tinc alguna cosa per a dir. També crec que hi ha una mare. Una mare? Exclama ego amb una rialla. Com pot ser tan absurd? Mai no has vist una mare. Per què no pots acceptar que això és l'única cosa que hi ha? La idea d'una mare és desgavellada. Aquí no hi ha ningú més que tu i jo. Esta és la realitat. Ara agafa't aquest cordó, vés-te'n al teu racó i deixa de ser tan ximple. Creu-me, no hi ha cap mare. Esperit deixa resignat la conversa, però la inquietud pot amb ell al cap d'un poc. Ego implora: si us plau, escolta, no rebutges la meva idea. D'alguna manera, penso que aquestes constants pressions que sentim tots dos, aquests moviments que de vegades ens fan sentir tan incòmodes,
aquesta contínua recol·locació i aquest estrenyiment de l'entorn que sembla produir-se a mesura que creixem ens prepara per a un lloc de llum enlluernador i ho experimentarem de ben segur molt aviat. Ara sé, va replicar Ego, que estàs completament boig. L'únic que has conegut és la foscor. Mai no has vist la llum. Com pots arribar a tenir una idea semblant? Aquests moviments i pressions que sents són la teva realitat. Ets un ésser individual i independent. Aquest és el teu viatge. Foscor, pressions i una sensació d'estrenyiment al teu voltant constitueixen la totalitat de la vida. Hauràs de lluitar contra això mentre visquis. Ara aferra't al teu cordó i, si us plau, estigues quiet. Esperit es relaxa durant una estona, però per fi no es pot contenir per més temps. Ego, tinc una cosa més a dir i després no tornaré a molestar-te. Endavant, respon Ego, impacient. Crec que totes aquestes pressions i tota aquesta incomoditat no només ens portaran a una nova llum celestial, sinó que quan això passi, ens trobarem amb la mare cara a cara. I coneixerem i viurem un èxtasi que superarà tot el que hem experimentat fins ara. Estàs totalment boig. Ara sí que n'estic convençut. Desena i última estació. Sou vosaltres, la vostra fe, la vostra vida, el vostre testimoni d'amor, venerosencs i venerosenques. Acabo el meu pregó. Us agraeixo de tot cor tot el que he rebut de vosaltres. Tot i que, com deia mossèn Emilio, no he estat servint directament com a sacerdot aquesta ciutat, igualment us he pogut conèixer a molts de vosaltres, tant quan era vicari d'Alcanar com quan venia aquí a confessar o a participar de les trobades de l'arxiprestat, i també en relació que he tingut amb persones d'aquí de la ciutat, ja sigui per la residència de les Germanetes dels Ancians Desemparats o per la devoció que compartim amb el Padre Pio. Recordar Vinaròs és fer memòria també avui de pastors que he pogut conèixer i tant m'han ajudat. Vull recordar mossèn Enrique, recordar també mossèn Miquel Romero, també el recent traspassat mossèn Marcos, mossèn Redento, i com no, no només recordo, sinó que agraeixo en la seva presència els mossèns que he nomenat al principi ja d'aquestes paraules. Estimats, vull felicitar-vos per totes les cofradies, a totes les cofradies pel vostre compromís, pel vostre esforç i dedicació. Ens ajudeu i de quina manera a conservar i a reviure les nostres tradicions que formen part de la nostra cultura i de la nostra tradició. Us encoratjo perquè sigueu transmetent aquestes tradicions fruit de la nostra fe cristiana a les generacions més joves. No us oblideu mai de l'ànima de les vostres cofradies. L'ànima de cada cofradia és Jesucrist, la fe en ell. La mare Teresa de Calcuta deia: sense Déu som massa pobres per ajudar els pobres. A vosaltres us diria: sense Déu som massa pobres per viure la bellesa dels misteris de la Setmana Santa. Acabo. Avant les atxes. Avant les atxes és una expressió que sovint usem i en la que volem expressar que ens cal tirar sempre endavant en la vida, amb ànim i sempre en esperança. Un mossèn de Sitges fa pocs dies em deia que aquesta frase era incompleta, l'havíem d'acabar de completar. La frase completa és: avant les atxes, que el Sant Crist va a les fosques. Li prego al bon Déu i a la Mare Déu de Misericòrdia i dels Dolors, la misericòrdia perquè també vosaltres, venerosencs i venerosenques, i jo, fill de la Fatarella, també venero. I els demano a ells que la llum que porteu al cor pugui ajudar a que molts descobreixin el Crist, aquest Crist que camina al seu costat. Potser alguns de moment
van a les fosques, però que tinguin l'esperança que el vostre testimoni els ajudarà a contemplar aquell que els estima amb un amor fidel i etern. De tot cor us desitjo que visqueu una joiosa i sentida Setmana Santa i que aquests dies, sants i cada dia vinerós, segueixi sent un trosset de cel. Amén.
Bé, doncs amb aquestes paraules del pregoner donem per inaugurada la Setmana Santa 2022 a la nostre poble de Vinaròs. Ojalà que les paraules que vos ha dit ens animen a tots a viure aquests dies importants per als cristians i per a tota la gent de bona voluntat. Acabem este acte tornant al puesto el Crist de la Pau. És un Crist que va arribar a Vinaròs quan havia acabat la guerra. I la condició del que el va regalar va dir que fos el Crist de la Pau. Doncs també ens falta avui el Crist de la Pau. Tornem a la seva capilla i fem una pregària que la pau arribi al cor de cada persona i especialment que arribi també al poble d'Ucrània. Ahora.